Hola, soc Deura Escriba fuster de l'àrea de promoció i normalització lingüística de la Universitat Politècnica de València. Us dono la benvinguda a la sessió en què treballarem els indefinits cada, cadascú i cadascun. Els objectius d'aquesta sessió són els següents. Veure en primer lloc l'ús de de del determinant indefinit cada, en segon lloc l'ús del pronom indefinit cadascú, en tercer lloc l'ús de del determinant indefinit cadascun en quart lloc, veure les vacil·lacions que tenim entre els usos de cada, cadascú i de cadascun. En cinquè lloc, fer un resum de la unitat. En sisè lloc, donar-vos una bibliografia i uns recursos de referència. I en setè lloc, una informació de contacte per tal que us poseu en contacte amb mi si teniu algun dubte. Imaginem que una companya ens ha deixat aquesta nota, que ens permetrà fer una reflexió sobre els usos dels tres determinants indefinits que acabem de, de comentar, que analitzarem. La llegim. Diu, bon dia, Jaume. Recordo que cada setmana cal preparar la sala d'actes. S'han avisat els ponents, cadascú portarà l'ordinador. Si no porten ordinador, n'has de portar un a cadascun dels ponents. També s'ha de donar un llapis de memòria a cadascun. A més, cal dur ventalls, els ponents ens demanen unes coses. Moltes gràcies per l'ajuda. Fins ara. Carme. Ens fixem que hem destacat els usos de cada, cadascú, cadascun i també l'expressió introduïda per l'article indeterminat unes que ens permet enfasitzar esdeveniments o fets. Passem, en primer lloc, a reflexionar sobre l'ús del determinant indefinit cada. Atenem a l'oració que ens apareix en la nota i diu Recordo que cada setmana s'ha de preparar la sala d'actes. En aquest cas, cada individualitza els components d'un grup, cada té un significat equivalent a tots i cadascun, i cada s'usa en expressions temporals, com la que hem vist en l'oració, setmana, però també amb altres substantius com dia, any, dilluns, hivern. Per tant, expressions temporals. Això és el que vull cridar-vos atenció. En segon lloc, veiem l'ús del pronom indefinit cadascú. I també prenem una altra oració que apareix en la nota. Cadascú portarà l'ordinador. Molt important, la posició de cadascú, encapçalant en aquest cas l'oració, va seguida del verb. Això és molt interessant que ho recordem. També cal que recordem que cadascú o cada u, escrit separat i u sense accent, és un pronom invariable. Cadascú fa referència a tota persona sense cap mena de limitació. I molt interessant i molt important. Cadascú va seguir del verb o de la conjunció que és seguida de verb. Passem ara a l'ús del determinant indefinit cadascun i també prenem una oració que apareixia en la nota. Si no portes ordinador, n'has de portar un a cadascun dels ponents. I us crida l'atenció de l'estructura. Fixem-nos, cadascú va seguit de la preposició de i posteriorment d'un substantiu. Per què us crida l'atenció sobre això? perquè en aquest cas cadascun sempre acompanya a un nom, és a dir, és com un adjectiu i va seguir de la preposició de. Aleshores, cadascun i flexió, és a dir, cadascuns, cadascuna, cadascunes, es pot escriure també separant l'article indeterminat, cada un. Són adjectius indefinits, com us acaba de comentar. Cadascun fa referència a cada persona o element d'un grup delimitat en la ment del parlant. Així parlem de delimitació. I cadascun va seguir de la preposició de més un substantiu, que era el que us havia insistit abans. Continuem amb usos del determinat indefinit cadascun i atenem ja també a aquesta altra oració que ens apareix en la nota. També s'ha de donar un llapis de memòria a cadascun Atenció, cadascun a més de poder acompanyar a un substantiu sempre que entre mig tinguem la preposició de, també pot actuar de pronom però sempre que se sobreentenga, sempre que se sobreentenga la referència a la qual nosaltres eh, eh, tenim en ment. És a dir, fixem-nos en aquesta frase, però si no queda clar l'explicació. També s'ha de donar un llapis de memòria a cadascun, a cadascun dels ponents, perquè perquè se suposa que en, en, en la línia del discurs o en la nota ha aparegut aquest substantius, al qual es fa referència. Per tant, en aquest cas sí que podem utilitzar cadascun com a pronom, però sempre que faça això quan la referència estiga implícita. Ara en quart lloc passem a les vacil·lacions entre els usos. De cada, de cada, cadascú i cadascun. Molt interessant aquest punt. Uniflexió s'usa en lloc de cada per a intensificar algun fet o algun esdeveniment. Recordem la frase que ens apareixia en la nota i la persona que l'ha escrita ho ha escrit bé, però imaginem que haguera escrit això. Els ponents ens demanen cada cosa, això moltes vegades ho diem i ho escrivim. Doncs no hem de dir, no hem d'utilitzar cada en, per tal d'intensificar un fet, sinó que hem d'utilitzar un i flexió. I ens queda la frase així. Els ponents ens demanen unes coses. Continuem amb les vacil·lacions i ara sí. Parlem d'aquest punt. Cal evitar usar cadascun davant de verbo la conjunció que. No direm cadascun portarà l'ordinador, sinó que direm cadascú portarà l'ordinador. D'altra banda, cal evitar usar cadascú davant de la preposició de. No direm, si no porten ordinador, n'has de portar un a cadascú dels ponents. Això estaria malament. Estem utilitzant un pronom que sempre ha d'anar seguit de verb o de la conjunció que davant de la preposició. Estem considerant que fa d'adjectiu i no és pronom. Aleshores no direm això, sinó que direm, si no porten ordinador, n'has de portar un a cadascun dels ponents. Fins així hem arribat amb l'explicació de cada, cadascun i, cadau, i cadascú. I resumim i diem, cada s'usen expressions temporals exclusivament, com hem vist, cadascú o cada un és un pronom i s'usa sempre davant del verb o la conjunció que... Cadascun i flexió o equivalent a cada un inflexió, és un adjectiu i s'usa davant de la preposició de. Us donem una bibliografia i us recursos de referència per a l'aula, per al CAF i per a treballar en línia a través de, de l'àrea de promoció i normalització lingüística podeu trobar aquest enllaç i una informació de contacte. Moltes gràcies per la vostra atenció.